Ahora haz fuerza contra mí. Aprieta. Muy bien. Perfecto. Ahora el brazo. Perfecto. Ahora aquí. El rictus és una malaltia molt prevalent, que aproximadament tenen 15.000 catalans cada any i que és la segona causa de mort. I habitualment es produeix perquè hi ha una oclusió d'una artèria i hi ha un teixit cerebral que queda sense flux sanguini, amb la qual cosa el malalt pues, perd la seva parla o paralitza la meitat del seu cos. El projecte que presentem és un projecte singular dintre de l'Institut Català de la Salut, perquè per primera vegada professionals de l'ICS s'han posat d'acord doncs, per crear una guàrdia corporativa per al tractament de l'ictus. Entre els tres hospitals terciaris de l'ICS, que són l'Hospital Universitari de Bellvitge, l'Hospital Universitari de la Vall d'Hebron i l'Hospital Universitari Germans Trias i Pujol, tres centres terciaris que disposen de sales d'angiografia 24 hores al dia, on s'introdueixen a través de puncions arterials aquests catèters que són capaços d'arribar a través de les artèries del cos fins a les artèries del cervell i allà dins despleguen un sistema de malla que atrapa el quall de tal manera que després ens permet extreure aquest quall amb el catèter i d'aquesta manera reobrir l'artèria d'una manera immediata. Això ho hem creat gràcies, en primer lloc, a la protocolització de tot el que són els criteris de derivació de malalts des dels hospitals provincials de l'ICS fins a aquests hospitals i, en segon lloc, amb la creació d'un grup de professionals que està format per dos neuroradiòlegs intervencionistes i dos neuròlegs, que és un equip mòbil, és a dir, que amb la finalitat de proporcionar el tractament de manera immediata en els malalts, en comptes de desplaçar el malalt entre els diferents hospitals, el que fem és que aquest equip mòbil es desplaça a l'Hospital de Bellvitge, a l'Hospital de Vall d'Hebron o a l'Hospital Germans Trias. Evidentment, la llarga distància que hi ha amb els hospitals provincials ens obliga a que els malalts des d'aquests hospitals, d'acord amb els protocols establerts, acudeixin a aquests hospitals de Barcelona. Estava en casa, allí me pusieron, en fin, me empecé a contraer mal, me fui al médico de cabecera. El médico de cabecera reaccionó enseguida, llamó a la ambulancia y entonces me trajeron aquí al hospital de Bellvitge. Entonces un grupo de médicos de Canruti vinieron, me atendieron perfectamente y bueno, hasta aquí estoy, ahora mismo bien, dentro de lo que cabe, pues bueno, a ver si seguimos mejorando. Además, aquest equip de guàrdia pues, es farà càrrec del teleictus, en línia amb el que és el pla director de la malaltia vascular cerebral del Departament de Salut. Què vol dir això? Vol dir que aquests professionals a la vegada estaran connectats per un sistema informàtic amb la possibilitat de veure imatges per vídeo tant dels malalts com de les seves proves diagnòstiques, de tal manera que a distància podrem avaluar malalts que estan situats en els hospitals comarcals o en els altres hospitals de l'Institut Català de la Salut. Esperem en el pròxim any avaluar aproximadament uns 500 malalts i proporcionar aquest tipus de tractament endovascular a uns 200 malalts. I amb tot aquest programa doncs esperem escurçar els temps d'intervenció de tal manera que els malalts puguin rebre aquest tractament capaç d'obrir les seves artèries en un espai curt de temps i aprofitant els recursos humans i els recursos tecnològics que tenim entre els hospitals terciaris de l'ICS de tal manera que aquest tipus de tractament sigui en primer lloc beneficiós per als nostres malalts i en segon lloc eficient.